Benvinguts i benvingudes a Estudia a la URB, l'espai radiofònic junt amb la Universitat Rovira i Virgili, on us volem donar a conèixer diversos graus que imparteix la nostra universitat des de la pròpia veu dels professors, alumnes i graduats. Un espai que pot ajudar a tots aquells estudiants indecisos a que puguin acabar de decidir el seu camí, el seu futur, escollint una o altra titulació. Avui ens centrem en el programa, concretament en el grau de Llengua i de Literatura Catalana. Segons la URB, el nivell d'ocupació professional dels graduats en Filologia Catalana està entre els més alts de tot el catàleg d'estudis i titulacions universitàries. Avui estudiar, per tant, Filologia Catalana és tenir feina segura. És així? Doncs això ho parlarem ara amb els nostres convidats, que passem ja a saludar. D'una banda tenim a la Marina Mallafré, graduada en Llengua i Literatura Catalanes per la URB i, a més, actualment professora de secundària i curadora d'obres de Rovira i Virgili i Maria Aurèlia Campany. Marina, benvinguda. Hola. També tenim la Aida Roca, estudiant de tercer curs del grau de Llengua i Literatura Catalanes per la URB. Benvinguda. Hola, bon dia. I a l'altre costat tenim a Jordi Ginebra, professor del Departament de Filologia Catalana i també responsable del grau de Llengua i Literatura. Benvingut. Bon dia. I el Pep Oliver, gerent de Cossetània Edicions. Benvingut també. Moltes gràcies, bon dia. Comencem, si us sembla, per aquesta banda, la banda dels professors, dels professionals del medi en aquests moments. Jordi, com a persona al capdavant d'aquest grau de Llengua i Literatura Catalana, què podem dir d'aquests estudis per donar-los a conèixer i a quins tipus d'estudiants anirien dirigits? Bé, jo m'agradaria fer un aclariment primer de tot, perquè a vegades hi ha gent que em pregunta quina diferència hi ha entre Llengua i Literatura Catalana i Filologia Catalana. Ara mateix hem estat fent servir les dues denominacions. Llavors, jo el que voldria aclarir és que no hi ha cap diferència, que en algunes universitats es diu Filologia Catalana i oficialment i en altres Llengua i Literatura Catalanes. En la nostra es diu Llengua i Literatura Catalana, però és Filologia Catalana. Ho dic perquè si els estudiants busquen al web de la universitat, clar, el que han de buscar saber-ho és Llengua i Literatura Catalana, no? Em deies en què consistia la carrera a qui va dirigida? A qui va dirigit. Consisteix en l'estudi d'una manera aprofundida de tots els el que té a veure amb el fenomen lingüístic i el fenomen literari enfocat en la llengua catalana, i va dirigida bàsicament a estudiants que venen de la selectivitat, és a dir, gent que vol formar-se en aquestes matèries i que ha pensat que el seu futur professional pot estar lligat amb això. I jo destacaria una cosa especialment important. Va adreçat a gent que a gent als quals els agradi això. És a dir, és una carrera molt de sentida, fer el no? que t'agrada. Ho dic perquè hi ha carreres que la gent les fa de manera més utilitària. Diu, jo faré això perquè penso que potser laboralment no m'agrada gaire, però, esclar, el món és més... En el nostre cas, els alumnes, i l'enfocament que fem nosaltres és molt diferent, t'oferim fer una cosa que t'agradarà. En el teu cas, Jordi, per què vas decantar-te per aquests estudis? Per què t'agradava? Doncs, bé, perquè m'agradava, efectivament. I a més, aquest raonament el vam fer gent diversa. De dir, no estudis això, estudia carreres més convencionals, perquè potser t'obrirà més portes professionals, que després no va ser així. Aquest és un altre mite que també existeix, no? I jo voldria afegir una cosa. A mi, jo vaig estudiar en el moment de la... Vaig començar a estudiar al moment de la transició, i per mi també era molt important la idea de compromís amb la llengua i compromís amb el país. És a dir, la idea d'un canvi que s'està produint. Una llengua i una literatura que ens han volgut amagar durant molt de temps i ara la volem tornar a posar a la plataforma, diguéssim, social, no? I jo crec que aquesta idea, aquest motiu, continua vigent, una mica diferent, perquè ara no estem en el canvi, però el català continua sent una llengua amb una situació cultural d'una certa excepció, i això també té el seu interès, no? No som una llengua convencional que té el seu estat al darrere, i per tant jo crec que aquesta idea de compromís amb, en el fons, amb l'entorn cultural, amb l'entorn més immediat, no? Amb la diversitat, doncs jo crec que és una cosa molt, molt atractiva, també. Quants anys fa que te dediques tu, concretament, ja? Si entenem quants anys treballo, una cosa és quan vaig començar a estudiar, però des que començo a treballar com a filòleg, doncs fa molts anys ja. Vaig començar l'any 84, per tant fa
35 anys. I he de dir una cosa, 35 anys i m'ho passo molt bé. És a dir, cada any quan comença, el curs tinc il·lusió per saber quins alumnes hi ha, per renovar els programes, per ensenyar-los coses i per contribuir a aquest projecte que diem de difondre la cultura, de difondre la llengua, de difondre la literatura. Comentaves que això és molt important. Quina salut té aquest grau? El grau, la salut interna és molt forta. És un grau que en les acreditacions oficials que ha passat sempre ha tingut una qualificació molt alta. Per tant, és un grau molt consistent. Tenim un petit problema que és, crec que és un problema de fet, vull dir que no tenim una gran demanda, és a dir, no és un problema perquè el que passa és que avui podem assegurar que tothom que acaba la carrera té feina, per tant, ara, però sí que des del punt de vista de la certa propaganda que a vegades es fa, de dir, oh, som un grau que tenim molta demanda, bueno, al final tampoc és tan important això, no? I per aquells alumnes que estiguin indecisos i que vulguin cursar aquest grau, quins estudis previs requereix i quines sortides professionals proporciona? A veure, els estudis són els generals per tot el món universitari, almenys a Catalunya, que és el més ordinari, és haver fet el batxillerat, la selectivitat, que és la via normal d'entrada. És igual al tipus de batxillerat? Pots entrar per tots els batxillerats, normalment la gent ve més de batxillerats de lletres o d'humanitats, però tenim gent que ara primer, per exemple, estic pensant en una noia en concret que va fer batxillerat de ciències i al final va dir jo vull fer el que m'agrada, i es va passar. Per tant, en aquest sentit no hi ha problema. I les sortides, n'hi ha moltes de sortides, hi ha les potser que són més conegudes, que són l'ensenyament en un institut, l'ensenyament d'adults també, en un centre de normalització lingüística, el consorci, l'ensenyament a la universitat. Hi ha un àmbit d'ensenyament molt interessant i molt poc conegut, que és l'ensenyament de català a l'estranger. Tots sabem que s'ensenya anglès i espanyol arreu del món, però potser no ho sabem tant, que també s'ensenya català. Al món hi ha més de 160 universitats que tenen ensenyament de català. No dic la carrera de català, però sí alguna assignatura, no? I això també és una cosa que hem de tenir al cap. És a dir, potser hi ha algun noi que diu a mi m'agrada molt el català, m'agrada molt la literatura catalana, però no s'havien plantejat aquesta opció. No, però no sé després, si després vull anar pel món, què passa, no? Doncs és possible anar pel món ensenyant català. I a més té molta gràcia perquè coneixes gent molt diversa que ha accedit a l'interès pel català des de perspectives molt diferents. Això també és molt, molt enriquidor i molt sorprenent, no? I després hi ha altres camps que són menys coneguts, però que també existeixen, o sigui, que no són el camp de l'ensenyament, sinó que són el camp de tot el que té a veure amb la política lingüística, és a dir, pots ser tècnic superior de planificació lingüística de la Generalitat, pots treballar en un servei lingüístic, és a dir, tot el que té a veure amb política lingüística, i després, estic simplificant molt perquè, si no, no deixaré parlar als altres, tot el que té a veure amb el que diem assessorament lingüístic i correcció lingüística, és a dir, doncs, assessor lingüístic d'un mitjà de comunicació, doncs, de Catalunya Ràdio, de TV3, d'un editorial, d'un diari, etcètera, no? Que hem de tenir en compte que hi ha molta producció de mitjans de comunicació en català, és una cosa que té molta vitalitat també. Molt bé. Doncs canviem de cantó perquè també ens acompanya la Marina Mallafré, com hem dit, és graduada en Llengua i Literatura Catalanes per la Universitat Rovira i Virgili, i a més un exemple, no, d'èxit, perquè actualment estàs dedicant-te ja a ser professora, no, de secundària i també curadora d'obres. Això com ho portes? Bé, molt bé, ho porto molt bé. Sí, és així. A més, sóc molt joveneta, tinc 24 anys, vaig acabar el grau amb 22, vaig fer el màster i al setembre de l'any passat ja em van nomenar per començar a treballar, vull dir, a Reus, la ciutat d'on sóc, vull dir que tot un èxit. En el teu cas, per què vas decidir-te per aquests estudis? Bé, el meu interès per la llengua i la literatura es va despertar de molt joveneta, ja per tradició familiar, quasi, no? El que passa és que jo des d'aquí el que vull dir és que a vegades hem de tenir vocació per unes coses, però no cal que se'ns desperti en un moment molt d'infantesa, sinó que a mesura que estem a l'institut se'ns poden despertar uns interessos i hem d'estar preparats per rebre allò que és el que ens agrada, no? I ara a secundària tinc alumnes que em diuen, ostres, m'agrada molt la literatura. Dic, doncs escolta'm, és una opció. Diu, però clar, la llengua potser més feixuga. I dic, però una cosa no és excloent de l'altra, al contrari, una t'ajuda a millorar l'altra, no? Llavors,
Crec que és important ser conscients de que l'interès cap a la llengua i la literatura es pot despertar en qualsevol moment, que no és una cosa que és com un bolet que et neix, sinó que tu també ho has de potenciar. Perquè en el teu cas tenies altres opcions pel cap abans de decidir-te o... No. Ho tenies ben clar, En el meu cas era molt clar. I a més els professors que vaig tenir jo en la meva etapa de secundària ho van reafirmar. Vull dir que a vegades també és important trobar-te gent a les aules que s'estimi la llengua i la literatura i que els alumnes els hi sàpiguen transmetre, perquè se'ls hi pugui despertar llavors. Clar. Per què vas escollir la Universitat Rovira i Virgili i com va ser la teva experiència com a estudiant? Doncs vaig escollir la Universitat Rovira i Virgili perquè és la nostra universitat, és la universitat de la nostra zona, no? I el fet de que puguis estudiar el que vols i el que t'agrada, el que jo podia a 10 minuts de casa meva, no? Agafant el bus, doncs això per mi va ser, primer, una qüestió pràctica, una facilitat enorme. Després també hi havia una altra cosa, que jo tenia la garantia que si estudiava a la Universitat de la Rovira i Virgili no seria un número, sinó que seria la Marina Mallafré Balcells i els professors me coneixerien com a tal, no com la número 130, que a vegades en altres graus es coneixen per números, no? No hi ha aquesta proximitat. I sabia que això estaria garantit i per mi era molt important el contacte humà, tant amb els companys que és una universitat petita i a més un contacte humà amb el professorat. Llavors per això... Ara comentàvem, ja estàs treballant com a professora, no sé si aquesta era la teva finalitat, dedicar-te a la docència? Crec que la finalitat no es pot establir ja just a acabar la carrera, perquè, o el grau, perquè es poden obrir moltes altres coses, no? L'ensenyament per mi no era una finalitat, sinó que és una de les altres opcions que tinc pensades fer i que m'ha proporcionat estudiar aquests estudis. L'ensenyament ara estic en una etapa que em ve molt de gust fer, però no tanco portes i després doncs, puc decantar-me cap a altres àmbits que també m'ofereix haver estudiat el grau, no? Correcció, edició de textos, m'interessa molt també la teoria literària, coses que a partir d'haver fet filologia catalana puc anar obrint el meu ventall. Ensenyament és una d'aquestes possibilitats. I com vius això d'haver adquirit uns coneixements i ara tu proporcionar als alumnes actuals que tu tens? Què és el més enriquidor doncs de tot plegat? És molt apassionant i a més va passar una cosa molt curiosa que el primer institut, que és on estic treballant ara, on em van nomenar, és on vaig jo estudiar. Ah, mira. I llavors ha sigut molt interessant veure la els doble, dos no? punts de vista. No? Em veig allí i els dic, és que fa uns dies estava, uns dies, ja uns anys... En el vostre lloc. Estava asseguda aquí, on ets tu assegut. I ara us veig des de l'altre costat. No? I això és molt enriquidor perquè, clar, bé, els entens més amb ells i també puc entendre més aquells professors que estaven al lloc que jo abans mirava. No? I bé, és apassionant poder transmetre aquests coneixements i que n'hi hagi que els cridi l'atenció i que s'interessin per allò que tu els expliques, allò que a tu t'agrada. Molt bé. I saludem també l'Aida Roca, estudiant en aquests moments de tercer curs del grau de Llengua i Literatura Catalanes de la URB. En el teu cas, per què et vas decidir per aquests estudis? Jo en realitat estava entre diversos estudis i doncs no ho sé, per diversos motius m'agradava, en principi m'agradava més aviat la literatura. Hi havia aquell petit somni d'algun dia m'agradaria ser escriptora, que ara ja no és el cas, però doncs bé, em van explicar que filologia catalana potser era la carrera que m'encaminaria més cap a aquest objectiu i doncs i vaig decantar-me per aquests estudis i a més, per altra banda, m'interessava la literatura però també em cridava molt l'atenció a la llengua i sempre havia tingut una mena de... No sé, m'agradava veure les coses ben escrites. Ben cuidades, ben... Exacte, com sí. Toquen, no? Allò que m'havien explicat que era correcte. No sé, era de les típiques persones que... Ah, això no es diu així. I doncs, allí doncs vaig trobar un conjunt de gent que potser també havia... O sigui, tenia aquests mateixos objectius i doncs vaig descobrir un món quan vaig arribar a la URB i a més vaig descobrir que potser la literatura que m'havia pensat que m'agradava tant doncs potser no m'agradava tant com la llengua que potser a l'institut no te l'ensenyen de forma completa tal com és i a la universitat doncs això descobreixes que és un món increïble i que té molt de poder la llengua sola. Per tant, tu tenies l'objectiu de ser escriptora però després a mesura que has anat cursant
els estudis, t'has acabat de cantar més per la llengua. Sí, exacte. Però no treu el fet de que puguis també ser escriptora. Sí, clar, però bueno, ja ho he deixat com una mena de hobby, perquè penso que al final això d'escriure i d'expressar-se amb les paraules no és una cosa que hagi de ser exclusiu dels filòlegs, ho pot fer qualsevol persona que li agradi, vaja. En el teu cas, per què vas escollir la Universitat de Rovira i Virgili? Doncs una mica pel mateix que la Marina, perquè és la nostra universitat, la que tenim més a prop, i si pots estudiar a Tarragona, en el meu cas jo sóc de Pallaresos, i també tinc la universitat a 10 minuts, 20, amb bus al costat de casa, doncs no hi ha necessitat d'anar fins a Barcelona o fins on sigui. En el teu cas estàs en el tercer curs, més o menys a l'Equador, no? Ja cap a la recta final. Sí. Què esperes un cop acabis els estudis? Què t'agradaria dedicar-te? O... Doncs ara, havent vist com han anat aquests anys i havent vist les coses que més m'agraden i que el camí de la llengua potser és el que em tiba més, doncs de moment la meva idea és estudiar el màster d'assessorament lingüístic segurament a l'Autònoma, i doncs bé, a partir... Igualment, tampoc descarto, igual que la Marina, doncs, que se m'obrin altres portes i poder-me dedicar a alguna altra sortida professional. Per exemple, també m'interessa l'ensenyament del català com a segona llengua o ensenyament del català a adults, per exemple. Els nens adolescents em fan una mica més de por. Clar, el ventall de possibilitats és ampli, per això també volem parlar amb el Pep Oliver, gerent de Cossetània Edicions, que és precisament una de les sortides, no? Les editorials, tot el que és llengua, literatura, és com la casa que ho enmarca tot. Pep? Sí, la veritat és que jo diria que el que és la llengua i la literatura, la sortida allò que pot provocar que hi hagi sol·licituds amb un determinat perfil, doncs és el que és la correcció, no? Però, per altra banda, no hauríem de deixar de tindre en compte que el món editorial, o sigui, el que és la gestió editorial, es regeix per diverses procedències professionals, la veritat és, la gent que estem al capdavant de Cossetània, doncs jo vaig fer geografia i l'altra persona ve del món del periodisme, no? Però miressis en el món editorial, les procedències són molt diverses i, per tant, el que és l'acció de gestió editorial, doncs també hi trobaríem molta gent que ve de la llengua i la literatura, també hi trobaríem. O sigui, diríem que són aquests dos camps, un és el que és la correcció, el corregir textos, La veritat és que nosaltres a Cossetània des del primer moment hem donat molta importància i molt de protagonisme a la gent procedents dels graus de llengua i literatura o filologia, perquè no només han fet tradicionalment la correcció, sinó que han fet molta cosa de gestió editorial, fins i tot muntatge i després de tracte directe amb les autores i autors, no? Perquè la llengua és molt important, és de tots, no? El que és la normativa s'ha de seguir, però moltes vegades has de pensar, vosaltres ho sabeu més que jo mateix, no? Però a vegades és el català correcte, però el català adequat també, Depèn de molts llocs, depèn del context, depèn de l'obra, depèn de moltes coses, s'han de seguir uns criteris i a vegades no només s'ha d'estar en mans de la persona que guixa els textos, no? Sinó que s'ha de parlar, a veure, s'ha de parlar això. Hi ha una persona que firma cada llibre i això és molt important, tota aquesta gestió. I la importància d'aquests estudis perdurin també per les editorials. Sí, sí, evidentment. En el teu cas comentaves que havies cursat geografia. Com va ser aquest canvi? El que passa les voltes que dona la vida, no? És una història personal, diguéssim, que no ho sé. No sé si amb el programa aquest de perspectives professionals és l'entorn més adient per explicar les meves batalletes. Doncs si us sembla, ara comentem, perquè a vegades sovint el primer curs és el més complicat, adaptar-se al grau. A veure, jo, clar, vaig estar al primer curs fa un parell d'anys i doncs potser sí que és veritat que, clar, arribes en un entorn nou i doncs t'has d'adaptar. En el meu cas, doncs jo sempre havia estudiat al meu poble i doncs, clar, això ja suposa un trencament, arribes, coneixes tot de gent nova, però suposo que al final és com tot, al principi t'has d'adaptar, et costa un temps,
però en PIC hi ets, i més a la URB i en aquest grau concretament penso que t'ho posen molt fàcil, perquè d'entrada ja tens... bé, els companys, amb els companys ja comença a sortir un bon rotllo, un companyerisme que es fa evident de seguida, perquè clar, són pocs i doncs és una cosa que és així o és així. I després, doncs això, els professors de seguida et coneixen, perquè com que són pocs, doncs també saben qui ets, t'ajuden, et recomanen, no sé. Penso que pot ser el més dur en aquest sentit, perquè és tot nou, però és al cap i a la fi, no sé. Suposo que el tracte també amb el professorat sempre és molt important, no?, per encaminar la trajectòria dels estudis. Sí. Sí, sí, i és això que estem dient. I a més ja no només amb el professorat, sinó que hi ha, que és transversal. De primer a quart del grau som tot un grup. No és allò que són, hi ha els de primer, els de segon, els de tercer i de quart, sinó que tots som un grup i cadascú està en una etapa diferent. Però entre tots ens ajudem molt. I això també, quan ho comentes, és estrany, no? Però clar, diu, i aquest com el coneixes? No, és que estudiava, era 2 anys més gran que jo. I com és que hi tens relació? Bé, doncs perquè estudiava filologia catalana, bueno, grau i literatura, llengua i literatura catalanes. I llavors hi ha moltes relacions, no només entre nosaltres, sinó fins i tot amb gent que està estudiant el mateix que nosaltres en altres territoris de llengua catalana, no? Això també crida molt l'atenció. Hem anat a Alacant, a València, a Barcelona, a Girona, a les Illes Balears. És com una comunitat. I l'any que ve, això és, o sigui, cada any fem un congrés d'estudiants de filologia catalana i ens trobem, perquè clar, al final no som massa gent entre totes les universitats tampoc, i cada any doncs això, ens reunim tots. I l'any que ve, en principi, toca que ens reunim a Tarragona, o sigui que serà la URB qui organitzarà. Quan jo feia primer, ens vam reunir a Tarragona i ara una altra vegada torna. El cercle torna. Exacte. Us ha passat a vosaltres, en la vostra experiència, a viure en algun moment de crisi, d'agobi en els estudis? I com ho heu resol? Doncs sí que hi ha hagut moments d'estrès, i s'han resolt justament amb els... Bueno, jo trobava molt el suport amb els meus companys de la classe. Hi havia fins i tot el segon trimestre de segon, no sé si vosaltres també va ser... Sí, el segon de segon i el primer de tercer, en el meu cas almenys, han sigut els més mortals i de més feina i de dir no sé què faig aquí, i ella de no dormir, però suposo que totes les carreres passen algun moment o altre això, o sigui que... Comentàvem la importància, no?, del contacte amb el professorat. Vosaltres també heu notat que els alumnes s'apropen a vosaltres quan tenen aquest tipus de dificultats o que no saben per on tirar? Sí, ja. Cadascú és com és, ja hi ha moltes tipologies, però o sigui, el que notem és que els alumnes no tenen, i això deu ser una cosa que ja respiren des del començament, tampoc és mèrit nostre, és una mica mèrit de l'entorn, no?, que tenen una gran confiança per dir-te el que pensen i per tractar-te amb naturalitat, amb respecte, però, i per tant això crea una estructura que permet també que t'ho ajudis més. Vull dir que a mi un professor, fins i tot coses que a vegades potser escandalitzarien d'altres, no? A mi un alumne em pot dir que troba que, i em pot notar confiança sabent que no, que per exemple amb una assignatura amb un professor doncs no està content, no? Això m'ho han dit amb tota, I per què riuen, per algun motiu? A veure, us ha passat també això d'anar a dir... Sí que és veritat que arribem a aquesta confiança amb els professors al final, i de fet això que comentava abans la Marina també, que tenim molt bona relació entre tots els cursos. De fet, ja els de quart sempre s'encarreguen d'organitzar diverses trobades amb tots els de la carrera. Al principi de curs es fa un sopar així com de coneixença, després es fa cap a Nadal un sopar amb els professors, a mig quadrimestre, a segon quadrimestre fem una calçotada i després el sopar final de curs, i això és amb els alumnes de primer a quart, a vegades n'hi venen de postgraus i això, i amb els professors. O sigui que aquest vincle... Per tant, més enllà dels agobis que comentàvem dels estudis, també hi ha molts moments, no?, de germanor i de passar-s'ho molt engrescada, no? Jo volia dir una cosa, perdona, amb això que heu, en relació amb això que heu comentat de relació entre tots els cursos, jo volia destacar, ara hi ha un grup que justament és transversal de tots els cursos d'estudiants
que els agrada la creació literària. Ja he fet un grup que en diuen Cercle de Creació Literària, i que es reuneixen cada setmana, és el marge de la... o sigui, no és de cap assignatura, ho fan perquè volen, i es reuneixen cada setmana. Tu això no ho sabies? Això t'ho vas perdre. És una cosa més nova, o sigui, anem millorant, i es comenten i es critiquen els textos els uns dels altres. No? I ara per Sant Jordi vam fer, per primera vegada, un petit recital, diguéssim, de mostres d'aquesta creació de cara als altres alumnes i de cara als professors. Això també deu ser molt important a l'hora d'engrescar-los, no? Sí, però jo dic que en aquest cas, a més, es van engrescar sorgit sols. Molt bé. Quines altres impressions recolliu per part dels alumnes? Comentàvem que a vegades se troben amb el dilema de cantar-se per la llengua, per la literatura... Bé, en línia general jo crec que és una cosa que se supera... O sigui, sí que és veritat que a vegades hi ha gent que arriba molt decantada cap a una cosa o cap a l'altra. I després el millor canvia. En general canvien, eh? Jo abans m'has preguntat per com vaig començar. Jo quan vaig començar, a mi m'agrada molt la literatura. Jo també pensava la possibilitat de ser escriptor, de llegir molt la literatura, llegir molta literatura... I l'estudi de la llengua m'interessava aquest aspecte més que he explicat, més social, més de reconquesta, de normalització, però el que era la reflexió teòrica sobre la llengua no m'interessava. I m'he dedicat tota la vida a això. Vull dir que durant la carrera vas veient professors de... L'important és tenir la mentalitat oberta. És a dir, no arribar a dir jo ja sóc d'això i prou, no? Perquè són molt joves. Són molt joves quan arriben, han d'estar oberts. I si t'obres, vas veient que hi ha coses que potser no t'interessaven i que t'interessen. Vas descobrint aspectes. En relació amb la llengua hi ha moltes... Una cosa és la normativa, com hem d'escriure. L'altra cosa és per què ens serveix... Què fem amb la llengua? Per què ens serveix la llengua? Com la llengua expressa relacions de poder? És a dir, hi ha molts aspectes que quan potser fa segon de batxillerat no et pots imaginar i que després descobreixes. I amb la literatura el mateix. Un cop acabes la carrera ja tenim la sortida professional o hi ha altres tipus d'estudis complementaris, com per exemple l'Aida que comentava de fer un màster? Bé, avui això és una cosa bastant general, no de la filologia catalana, sinó de tot el sistema universitari nostre, que diguem que en línia general està previst que abans els graus, que no eren graus, eren llicenciatures que eren de 5 anys, ara són de 4 anys, perquè després puguis fer una formació més especialitzada. I efectivament això existeix. Hi ha des d'un màster molt comú que fa gairebé tothom, és el que en diem el màster de secundària, o sigui, per ser després professor el que fa la Marina, ell ha hagut de fer aquest màster de secundària, que és el que et capacita per exercir de professor secundària. Però n'hi ha d'altres. A l'Autònoma ja des de fa molts anys es dediquen a... s'han especialitzat en la qüestió de l'assessorament lingüístic i la correcció, i ara nosaltres, justament, aquest curs que ve, començarem un màster que no és només de filologia catalana, és d'humanitats en general, per gent que es vulgui formar com a investigador, que és una cosa molt interessant, com a investigador en llengua i literatura catalana, en el nostre cas, i també en altres matèries. No? I una cosa que vas parlant amb la Marina, que crec que és important tenir al cap, un màster és un instrument de professionalització, és evident, no? Però també és un instrument per continuar formant-te i perquè se't continuïn obrint perspectives al món, I en el fons una persona més formada, això crec que és molt important tenir-ho al cap, no només una persona que pot treballar amb més coses, sinó que jo crec que una persona més formada és una persona que s'ho passa més bé a la vida. Té capacitat de si se'm permet un castellanisme, no? Té més capacitat de disfrutar de les coses, no? A l'hora d'enfocar la cultura, enfocar, doncs, no sé, un programa de televisió, un programa de ràdio, una conversa, és a dir, tens molts més recursos, Ho recomaneu també als estudiants? Suposo que cada un és un món, no? Segons el que es vulgui dedicar, que s'especialitzen en una cosa concreta o no. Nosaltres... tret de gent que realment té una idea molt, molt, molt clara, el que es recomanem més aviat és que, una mica en la línia que deia la Marina, que no es tanquin i que pensin que totes aquestes diverses possibilitats professionals són interessants i que pot ser que vagin fent una i després una altra al llarg de la vida. És a dir, tampoc, jo crec que aquesta perspectiva que donava la Marina és molt interessant. És a dir, jo no acabo i soc professor. Potser sí,
i potser faràs de professor tota la vida i estaràs encantat. Jo sempre he treballat, jo personalment sempre he treballat de la mateixa cosa i m'ha anat bé, estic content, però hi ha altra gent que potser ha treballat un temps amb un de corrector en un mitjà de comunicació, després ha fet de professor, després potser s'ha anat a Chicago a ensenyar català a la Universitat de Chicago, etc. És a dir, que és important pensar que el món és obert i que les coses no són limitades en el sentit que hàgim de triar una cosa i ja tota la vida farem allò. A veure, si ho triem i ho fem i ens agrada, etc., doncs endavant, no? Però... Pep, en el vostre cas, la gent que es vulgui dedicar a ser escriptors, truquen a la vostra porta i com s'ho fan? Com us ho manegueu? Sí, a veure, jo no sé fins a quin punt la gent... Potser com una il·lusió, no? Però quan fan un grau de matemàtics i estadística, no sé si dius és que ho faig perquè vull ser escriptor i estudio això perquè m'ensenyen a ser escriptor. A veure, escriure forma part de... no només de ser la professió d'escriptor, no? Sinó que és un mitjà per moltes coses. I el que és la literatura... No, podríem comentar també això, no? Sí, no sé si penseu que algun dia es perdrà aquesta escriptura amb tants mòbils i amb tants missatges de veu, no? Sí, a veure... això fos un tema més a plantejar, a veure si el canvi de formats lingüístics no exigeix o fa prescindible la qualitat de la llengua, no? Tot que suposo que això deu ser un tema sí, però... que ja es deu plantejar. I a veure, dius, per què un determinat format diferent és una cosa que ja permet que la llengua... doncs no tingui uns estàndards de qualitat, no? Clar, a mi em ve ara aquest dubte als professionals de la llengua i la literatura quan us expresseu, per exemple, per els WhatsApp i els telèfons mòbils, escriviu tot tal qual, acurats, o com ho feu, això? Ho cuideu vosaltres? Sí, sí. Jo depèn de la persona, també. Tenim una professora que ens diu que ella escriu bé, o sigui, bé, diguem-ne, normativament amb la gent que en principi no en sap tant i amb la gent del gremi ja es permet escriure... Perquè s'ho miren més. No, diu que escriu sigui com sigui, o sigui, com li surt, perquè ja com que en principi l'altra persona ja en sap, doncs no ha de donar exemple de res. Però jo una mica depèn de la confiança que tingui amb la persona, de si ja escrivia, diguem-ne, de qualsevol manera... amb aquella persona. Amb la gent de menys confiança sempre procuro utilitzar una llengua més acurada. Sí, a més, si et veuen que parles bé, l'altre té com, ostres, posa tot a tot arreu, doncs jo també estan com incòmodes i també intenten escriure bé. Sí. Vull dir que sí, i penseu que aquests nous modes poden jugar en contra de la llengua, de la perdució? Jo crec que no, ho dic perquè jo sóc molt enemic de certes posicions catastrofistes, no? Avui la gent parla malament, tot on anirem a parar? De literatura catalana se'n publica moltíssima, avui. Jo no sé si us han baixat les demandes. Segur que teniu molta oferta de gent que vol publicar coses, no? Molta. Es publica molt, es llegeix molt. O sigui, jo no sóc... La gent diu, es llegeix menys ara, menys que quan. Es llegeix més. I jo crec que una cosa important és que els nous àmbits d'ús creen registres lingüístics diferents. Per mi és molt important no ser negatius, és a dir, i saber que la llengua és una cosa versàtil. I, per tant... la manera d'escriure un WhatsApp és diferent, ha de ser diferent de la manera d'escriure una instància a l'Ajuntament. No hem de tenir aquesta visió a vegades una mica rígida. I per tant, hi ha àmbits que són més informals i et pots permetre més informalitat. Vull dir que i no tens per què. Ara mateix, justament, ara parlaves d'escriptura, estic llegint una novel·la d'una escriptora molt coneguda, perquè que és la Marta Rojals, és molt coneguda, tot i que ha escrit poc, però la seva erupció en la literatura catalana ha estat amb molta força, no? Va fer dues novel·les i ara aquesta és la tercera que ha publicat, que es diu El cel no és per a tothom. I és clar, és una escriptora que introdueix molts col·loquialismes, sense cap mena de cometes ni de cursives, no? Doncs joder, tio, no sé què. Però ho fa d'una manera que queda completament coherent. Jo crec que no li podem demanar, és que no... És a dir, no li podem demanar que normalitzi, que normativitzi tots aquells diàlegs, perquè ens carregaríem la novel·la.
I també vull dir una cosa, aprofitant això. Segurament, al darrere d'aquesta escriptora hi ha hagut un filòleg corrector que ha sabut mesurar, o sigui que no ha anat allí amb l'espasa rígida, amb la porra de policia, sinó que ha sabut mesurar en quins moments doncs, havia de deixar-li, o havia de respectar unes estructures o unes paraules, o potser fins i tot ell mateix li ha suggerit. Perquè a vegades és veritat que els escriptors tenen por i escriuen d'una manera una mica massa encarcarada. I llavors un assessor lingüístic t'ha de dir, escolta, si aquest noi diu bueno i està parlant amb, té 15 anys i està parlant amb el seu amic de 15 anys, ha de dir bueno. Perquè si no, sonaria que no creïble, cada cosa en el seu lloc. Ja per acabar, un missatge final per a aquells estudiants que encara estiguin dubitatius decantant-se per uns o altres estudis. Marina. Doncs jo crec que és un grau que no et limita, sinó que t'obre moltes portes. Jo crec que això és molt important d'entendre. A vegades s'entén la llengua i la literatura com una cosa que està molt col·locada en un lloc i et dona eines per després aplicar el que tu prens en el grau de llengua i literatura en moltes altres coses. Si t'interessen les llengües, si t'interessa l'estudi més de la literatura, doncs el que prens al grau et dona eines després també per aplicar-ho a altres ensenyaments que vulguis fer. Jo crec que és molt important que t'agradi la llengua i la literatura i que, a més, no vulguis quedar-te només amb això, sinó que sempre vulguis ampliar horitzons i això t'ho permet, et permet anar més enllà. Molt bé. Aida? Jo penso que al final és això, sempre guanyaràs alguna cosa amb aquesta carrera, per molt que després no vulguis triar alguna de les sortides més directes que té, tenir un domini de la llengua, conèixer la literatura és conèixer la cultura, és conèixer el món al cap i a la fi, i saber escriure, saber llegir, saber-se comunicar, doncs és que és útil per tots els aspectes de la vida. O sigui que, vull dir que en aquesta carrera perdre no hi perdràs absolutament res, tot el contrari. Molt bé. Jordi. Doncs us esperem. Sobretot feu el que us digui el cor, i no penseu què vol l'estructura familiar de vosaltres, que us toca pel lloc d'on sou, i trieu la carrera que us agrada. I si us agrada això, heu de triar això. Pep, què pots sumar? No sé que s'animin també, no? Vull dir, per part, jo puc dir la visió molt del sector editorial, i esclar, evidentment, l'edició... Els graduats que... per la URB... que han fet feina per vosaltres, esteu contents? És que jo volia afegir el que han dit l'Aina i la Marina, perquè deien que havien triat la Universitat Rovira i Virgili perquè és la pròxima i la nostra, no? I encara hi afegiria perquè té un nivell altíssim i reconegut a tot arreu, no? I això des del món editorial en puc donar constància. Amb la Universitat Rovira i Virgili, amb la facultat del Jordi hem fet moltes coses conjuntes i tot això, però ho sabem perquè ens movem, hem fet coses amb altres universitats i sabem del nivellàs que té la Rovira i Virgili en llengua i literatura. Molt bé. Doncs només afegir per als nostres oients i espectadors i tots aquells estudiants que estiguin dubitatius, com comentàvem, que trobaran més informació sobre tot el graduat de Llengua i Literatura Catalanes a la pàgina web www.urb.cat. Nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat a Jordi Ginebra, Aida Roca, Marina Mallafré i Pep Oliver. Gràcies per haver-nos donat més detalls sobre aquest grau i per les vostres experiències. I a vosaltres, els de casa, també. Fins la propera.